La petita localitat alemanya d'Einstein esperava aquest dia amb il·lusió. Alguns jugadors d'aquest equip de tercera divisió feia temps que cuidaven el físic per jugar en condicions contra el Mallorca. Tot estava a punt. La gespa, una bona banda sonora per animar la prèvia. Bon beure i bon menjar. Els de Manzano estaven davant un partit de costellada en tota regla. Vaja, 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 però no s'acabi ni de broma. Fins i tot el cap de premsa del Mallorca signava autògrafs. Mentre a la megafonia algú suava per cantar els noms dels jugadors del Mallorca. Todo a cuate. Ara sí, ja es podia començar. Bé, no. I l'àrbitre? Pregunta Huevo. Ni rastre del col·legiat. Bé, ja hi som tots. Primera foto de la temporada i a jugar. A jugar 40 minuts, el temps suficient per fer 6 gols i perquè s'acabés la llum. El propi Manzano va recomanar acabar el partit. Semblava una premonició del de Bailén. De sobte, els esdeveniments es precipitaren. A Einstein semblava que hi començàs la fi del món. Alguns s'ho miraven espantats. Altres semblaven poc preocupats. I Manzano va ser una de les víctimes de la calabruixada. Sens dubte, l'estrena del Mallorca 2009-2010 no s'oblidarà.